Aquesta és la nova aula centrada en l'activitat. Si ho creus convenient, pots obrir l'aula en una finestra nova. D'aquesta manera tindràs més espai per a visualitzar tots els continguts sense distraccions. Podem dividir la nova aula en 3 zones prou diferenciades: la línia de temps, la zona de l'activitat en curs i la zona general de l'assignatura. El primer que trobaràs quan entris a dins de l'aula és l'activitat en curs. Si estem a inicis de semestre, el primer que veuràs a la línia de temps és el pla docent de l'assignatura. A mida que vagi passant el semestre, s'aniran destacant la resta d'activitats. Podem diferenciar les activitats avaluables de les no avaluables per la data d'entrega. Quan una activitat és no avaluable, la trobem representada amb un cercle, i quan és avaluable, es mostra amb un rectangle i la data d'entrega d'aquella activitat. Dins de cada activitat trobareu diferents apartats: l'enunciat, els materials i recursos i els diferents apartats o eines que el professor cregui adient per realitzar aquella activitat. Per exemple, fòrums, blogs, etc. Tots sense sortir de la mateixa plana. Si vols, podràs imprimir tota la informació referent a aquella activitat prement la icona d'imprimir. O, si ho prefereixes, podràs deixar-la com un arxiu en PDF clicant a la icona de PDF. Dins l'apartat de novetats, trobaràs un resum de tots els nous missatges independentment del seu lloc de procedència. Si baixes veuràs que els missatges venen del blog, el microblog o qualsevol de les eines transversals que estiguin disponibles en cada cas. També trobaràs un llistat dels participants d'aquella aula. Podràs configurar els colors per tal que sigui més fàcil diferenciar les assignatures. Per canviar d'una aula a una altra no caldrà sortir d'aquesta plana. Clicant al menú desplegable podràs seleccionar quina assignatura vols veure. Si prems la icona del calendari, s'obrirà una finestra nova amb la planificació general de totes les teves assignatures matriculades. Podràs filtrar per activitats avaluables o no avaluables o per l'assignatura que desitgis.